i els bons records ens acompanyaran per sempre. Records de bons amics, records d'olor a dies de pluja, records de colors, d'amors de joventut, records daurats que guarde dins de caixes plenes de llum, plenes de moments com el que ara estem vivint. Caixes que guarden 60 anys de falles, d'alegries, risses i abraçades, d'emocions incontingudes, de dones que amb els ulls plens de llàgrimes miraven com el foc cremava entre trons els seus monuments i com les flames convertien en espurna les malícies entre fallers, les enveges i enfrontaments. El foc, implacable i purificador, les convertia en cendres. I d'eixes cendres naixen les il·lusions, la màgia, els somnis d'allò que desitgem es faça realitat. Somnis per complir, somnis anhelats, somnis d'un món en harmonia, on la maldat siga reemplaçada per somriures, un món de felicitat compartida amb tota la gent que estimem. D'això tracta la vida, de recordar tot el viscut per a poder mirar cap endavant, de lluitar amb totes les nostres forces per aconseguir allò que anhelem. Però sobretot, la vida tracta d'estimar. Estimar nostra terra, nostra gent, estimar nostra festa, nostres tradicions i sentiments, les falles, monuments on reflectim les virtuts i els defectes del nostre poble. Les falles són la nostra identitat. Continuem fent màgia amb la pólvora. Mostrem al món sencer que els nostres monuments no són únicament de suro, cartró i fusta, sinó d'esforç, sacrifici i vida. Deixem a una banda les nostres diferències, les discussions. L'amor pot unir pensaments diferents, sentiments enfrontats, encegats, obscurs o inconscients, perquè no hi ha cap rivalitat que puga amb l'amor. L'amor està per damunt dels colors i els estandards, per damunt de les falles. L'amor està per damunt de tot. Ens farà sentir vius, ens farà sentir amics, units per el foc, per la festa i per les falles. L'amor ens farà viure moments que guardarem per sempre al nostre cor. Moments que comencen ara mateix.